Bé, comencem per un saló de banquets de Massanassa que el passat mes de desembre donà un colp de timó amb l'entrada de nous propietaris. Estem parlant d'un grup de restauració molt conegut, molt famós, a la Ribera Alta. En concret, són d'Alzira. I ara s'han llançat a conquerir també la ciutat de València. I, clar, en esta nova singladura necessiten gent. Prengueu nota, en concret, busquen un cap de cuina, un cap de sala i també 5 cambrers. Diferents condicions per a cada perfil. Escolta. Nous propietaris, canvi d'imatge i amb ganes de fer clients i d'oferir treball. Per això hem vingut fins a este saló de banquets. Què tal? Què tal? Com estem? Serem de l'Enforcall. Des de quan esteu oberts? Pues estem oberts des de començaments de 2013. Sou nous, per tant us ha faltat gent per a treballar. Què busqueu? Pues busquem un jefe de producció d'una cuina col·lectiva, un jefe de sala i alguns cambrers. Sobretot intentem que siga, o volem que siguin d'ací de la zona. Segons veig, afronteu la crisi augmentant negoci. Pues sí, la veritat que sí, perquè s'han demanat un lloc prop de València, perquè la veritat que nosaltres som del Grupo Rex i teníem molts clients ja de fa molt de temps en la ciutat, i el que apostem també és per, en vez de que vinguen ells als nostres salons d'Alzira, vindrem nosaltres així. Què vos diferencia d'altres salons? Pues la veritat que jo crec que ens diferencia la cuina que tenim, que és una cuina molt tradicional, l'aposta que fem per als nostres clients, com veus, la promoció que muntem així, que és una promoció de 60 euros en tot incluït, no? Com podeu oferir estos preus si fa 5 anys estaven al doble? Perquè ens hem acoplat un poc més a com està la demanda avui en dia. Però antes també teníem estos preus. El que passa és que la gent no demanava aquests plats. Respecte a l'any passat, han baixat o han augmentat el nombre de celebracions? Pues nosaltres estem notant que estem en un número que, gràcies a Déu, està seguint molt igualat al de l'any passat, o potser hasta el superem. Què els demaneu als vostres treballadors? Pues als nostres treballadors el que es demanem és que siguin serios, que siguin educats, amb moltes ganes de treballar i que tinguin un coneixement de la faena, clar. El cap de cuina, el cap de sala i els cambrers, quines condicions de treball tindran? El cap de sala és més d'entre setmana de preparació i després sí, també en el directe, no? En el fin de setmana. Després, els cambrers, com el jefe de sala, és més sempre en el tema del directe. El tema del directe és sempre quan tenim l'event. Ja ens queda saber què cobraran. Pues en tema de cambrers és molt relatiu, no? O sea, n'hi haurà mesos que votaran els 1.500 euros i n'hi haurà mesos que potser no pleguen a 1.000. Per què? Perquè es depèn dels events que tenim cada mes. I el cap de cuina sí que serà, pues depèn de la proposta que ens porte cada un, o també se valorarà. Però bueno, al ser un cap sempre va tindre bon jornal. Nando, ¿desde cuándo trabajas así? Pues llevo 2 años y en diciembre cuando entró Grupo Res pues me ha mantenido aquí en la plantilla y la verdad es que muy contento. ¿Es la única fuente de ingresos o tienes otro trabajo? Ahora mismo la única fuente de ingresos. Lo compagino con el paro y pues aquí. ¿Y qué eres abans? ¿Qué feies? Carpintero. Era carpintero, me hicieron un ERE y el paro y gracias a esto ahora pues una salida y una forma de ganarte la vida. ¿Cómo definirías este trabajo? Pues es un trabajo que requiere un esfuerzo físico grande, pero luego te compensa a ver que el cliente se va contento. ¿Y quién es la part més dura? Estar muchas horas de pie. Y el esfuerzo físico y estar, pues, el estrés, que ves que no llegas a organizarlo todo, pero al final todo sale. Recordem ara esta oferta de treball, busquem un cap de sala, un cap de cuina i cambrers per a este saló de banquets que està a Massanassa. Desocupa't, continuem buscant ofertes de treball.